A lo millor toco jo millor que ell sense saber... O sigui, bufa així, movent l'harmònica i fas... Em tocaràs els collons millor. Mira, bufa així movent l'harmònica normal i fas més ritme que... Que no te li cap ni peus. Perquè tens poder bufar fort. Bufa bé, collons. Són les 11 de nit i hi ha veïns. Uah! Em fa... Per darrere, Guillem, per darrere! El Fao, pai, pai. També has vingut a darrere? Hòstia! En Lluís, es mor ja, no? Hòstia! Tio, el médico, cura'm, cabró! Però si no tinc banderes, tio. Què és el jefe? Jo, com sempre. Tenemos un barco, pero es de papel. Ha saltat? Sí. I no has mort? No. Què dius? Vamos por la mitad y el enemigo lleva ventaja. ¡Ay! ¡Hostia! Quin susto, què passa? Collo, que n'hi havia un, que m'havia matat. ¡Ay! ¡Oh, no, no, no! Quin susto, què passa, què passa? No pots... Necessito curació, necessito curació. No m'acostumo, eh. A què? A l'altre nou. Ja, jo el ratolí, tio. T'ho he agafat amb llum. Vinga, a per Foxtrot. Foxtrot. Where is the people? Where is the people? Hòstia, està allà, people. Està allà dalt, a dalt. A sota en teniu un. A sota on? Hòstia, ha volat. Oh! Estic intentant perseguir. Willy, Willy, Willy! Està aquí. Està la puta, tio. Mort. Jo no tinc per curar, Guillem. Madre mía, tio. Ui, ui, ui. Lluís, n'hi ha un allà! I no veiem, tio. Mort. Coño. Això era... Oh! Willy, Willy! Per darrere. Ell és una merda, tio. O sigui, mira, tio, n'hi ha dos del nostre equip, i dos de l'enemic, i dos no em paguen. Increïble. Hala. Com ho veus? Hòstia puta, que atontats, tio! Pel mateix lloc d'abans. Oh! Hòstia puta! Tio, no moren, tio, no moren. Però què fa la gent, tio? Només estem aquí nosaltres, fent algú o què? Jo estava... Era una cosa que tenia... Molt pic. Vinga, explota! Oh, no n'he matat a cap. Puta, hi ha un vaixell. M'he sacrificat perquè dic que amb la granada em mataré 4. Agafem un vaixell, o bé? Piloto jo? Sí. Oh, jo disparo aquí, a la vida. A l'ol. Merda, merda, que he baixat! Hòstia, Guillem. A l'ol. Merda, que he baixat! Què fots? On són? Hem d'anar a golf. Oh, l'ol. Hòstia! Me cago en radiu! Baixeu, baixeu, baixeu! Què dius? Sí, sí, s'han callat. Vaja, tio. Amb escopeta de merda. Tio, que no m'ha preparat gens, tio. Oh! Tio, m'ha tot arreu. Vinga, avall. Hi ha un cotxe! On està? Espera, espera! Marcos. Vinga, Willy, som-hi! Willy, sube! Si ens estem quiets, ens matenen! Estan de camí, ens mataran els snipers, no et quedis quiet! Jo sé que el tanque... Hòstia, m'han rebentat, nanos. Me cago en Déu. Per l'esquena, tio, m'han disparat, eh? Mou-te en ésser, Guillem. Madre mía. Me cago en Dena. Mata-me ja, per favor. Que mareo, tio. I així haig de matar gent, no? Ojo, que estan allà... Estan allà dalt! Merda, no ha arribat la granada. O sigui, no puc disparar a ningú, no... Apunto, però no mato a ningú, eh? Però no m'agrada per aquest barri. Jo estic baixant el cotxe, no? I l'he matat. Hòstia, porto dos així de molt rares, eh? He fet dos cadàvers molt rares. Però m'agrada el cotxe, tio. Allà dalt, allà dalt! A dalt, a dalt, a dalt! Ui, a dalt i a baix!
Tío, hay un tango aquí. Vale, Willy. Willy, ya estoy muerto. ¿Eso es un toxic o no? Sí. Lanzando granada, precaución. Vaya, Merda, merda, em mata el tank! Hòstia! Quan ha sortit el fum, tio, dic... Bueno, el fum em tapa... Hòstia, em veia un de caminant super raro... Qui era aquell que caminava? L'he matat. Ja has tirat una granada? Sí. Eres tu, doncs, el que caminava ajupit? No. No era jo, crec. Anem a Charlie, que ens el foten. Ojo, eh? Toma granada, mira puta. 300-900 i estaves pendent i ens avisa i tot, eh? I qui m'ha matat? Però si estava de camí! Però què és això? És un hacker, no me jodes, tio, no pot ser. Que vagi jo segon és molt mala senyal, eh? Ja, som molt fan. Perquè com que en el cavall fotíssim amb l'espasa, ja. Molto bello. Quin nivell sou? 19. Jo 12. Jo 14. LOL, no pot quedar res, morta. Però com... Si jugo menys que vosaltres, ja, tio. No. Com que no? Jo sóc el que ha jugat menys de tots. Sí. Ja està. Està de mentida, això, tio. El de musgos. Sí. Kind de musgo. Captura el objetivo, hombre! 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 Esteu venint? No... Sí i tant, sí i tant, estic aquí... Estic a tu darrere, t'estic veient el cul... Lluís! Anem per aquí? No, sí, per aquí. Sí, sí, vinga, va, per aquí, guidem, seguim. Marca... Ah, molt bé. Charlie. Marca, Charlie. No conseguirán este objetivo, defiendan. Los tíos tengo la puerta, ¿sabes? Me joden. Buah. Vale, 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 vale. ¿Qué me ha matat? Oh. Tío, Dios, he mort. Tío. Rodegem-los per aquí. Es que ens hem rosa, tío. Jo em volia moure i ens podia moure. Collons, que no ho veus, tío. No, no em sentia. No, tío. Està venint fent tant, tío. Fem-li la puta. Els he matat a cops de pala, tio. Jo ho feia, tio. Jo amb un rifle, el mato i ella m'ha matat des de la quinta polla em mata. Uau! M'encanta. I metre. Sí, com ho dius tu? Ho disparo al cap i no morem. Jo potser ja fa... Estic disparant. Fins de puta, m'han tirat fum i no veig. Són 4 menys, tio. Merda, cony! Cura'm, cura'm! Nooo! Ui, ui, ui. Hem de recuperar Bravo, nois. Jo m'estic colant, eh? A on? A la seva? Cap a Evo. Willy, Willy, Willy! L'has matat tu, no? Sí, sí, sí. Que bona. Hòstia, hòstia! Podeu venir, sisplau? Me cago en Déu, que havia sortit el cabron. Doncs toma, la granada me n'he cargat. Olla, tio, vaya colada. Sí, sí. Per on venen? Per on poden venir? Cobreixo aquí. Cobreu l'altre, jo cobreixo aquí. Si crido jo ja sabeu per on venen, eh? Qui està a l'altra porta? Jo vull. Tu passes, té cuidado. Hi ha gent. Quins nervis. Hi ha una persona, dos com a màxim, crec. Sí, dos o tres. Estaran per dalt, no? Qui ha disparat? És nostre. El podrem aguantar? Sí. Per aquí, nois, per aquí! Ja comencen a sortir els nostres. Merda, per aquí, per aquí! Toma! L'has pelat? Sí. Quins nervis, tio, quins nervis, no? Cobreixo l'altra porta. Xxxt! Ah, no.
Ah, no, és aquest, val. Vale, controlem que no perdem eco. És el primer que perdrem. Sí. Sí, ya están capturando. Vamos, vamos, vamos. El objetivo alfa. Ah, sí, solo vas, ¿no? No, no, yo vengo con tú. El camí de dalt no me'l sé. Que mor, tío. Hòstia, no m'esperava que estiguessin a dins. Pensava que hi havia el Guillem. Animo. Sí. Hemos tomado el objetivo alfa. ¡Granada va! ¡Agáchense! Oh. Toma! Explosionado. M'ha parit. Tia puta, sóc el granadero, tío. Hemos tomado el objetivo alfa. Li anava a tirar jo, però de cop ha patat el sol, saps? Ha fet bum. Hemos perdido el objetivo delta. I no mor. És que és flipant. Vaig fent a sap i no mor. Aguantem, aguantem. Guillem! Ho he aguantat. Hòstia, per on ha vingut aquest? No moria, tio. I si no m'ho dic, no m'ho dic. Defienden el objetivo. I ho he vist per l'esquena. Hòstia! N'he matat un i m'ha matat un per l'esquena. I per l'esquena també, tio. Mentre guanyem temps nosaltres si els ataquem per darrere. A veure si els altres... Guillem, per darrere! Hòstia, tio! Com t'agrada, eh? Pel cul, sempre. No mo... Què? Ni de conya, tio. Mira'ls, mira'ls, mira'ls. Que vinguin, que vinguin. Un menys. Uoh! Jo tinc un morter. Jo també en tinc un. Per fer allò, oli. Oli, espera't, eh? Has mort? He mort. M'espero? Sí, sí. Uf! Uli, m'he salvat aquí. 6 segons. Estic al mig del merder, joder. Quan vinguin aquí, em peten el cul, eh? Va, allà a la dreta. Vale, aquí està. Bé. Vamos, vamos, vamos. Jo puc cobrir aquella entrada. Aquí n'hi ha una porta, tio. Jo cobreixo aquesta. Lluís, a la teva. Que vingui, que vingui. L'he matat. Granada! Jo, ojo! N'hi ha més! Merda, merda! És un llançagranades, ojo! Pues toma, granada meva, surt! L'he matat! Ojo, que venen, cobriu! Willy, cura't! Ho has mort. Eh? Merda! Fight the capsa. Està ple, dalt, eh? A dalt. Segona caixa. Sí. Que viene. Willy! L'has vist? No. Mort. Uf. L'he vist, tot. Estic cardat, algú cura? Jo. Mort. Hòstia, tio. Aviseu-me si se'm colen per darrere, eh? Mort. Eh? Qui? Toma, mort. Oh, he mort jo. Mort. Ojo, he hecho, bueno. Merda. Mira. Ha entrat, crec. T'estic curant. No cura. Ara. Com una rata, nada. Quina on? Merda, m'ha matat! Anem 1, tercer i quart, eh? 1! 1, tercer i quart. KFK. Què? No ho veguis, tio. Et tinc que passar unes repeticions per flipar, eh? He fet un plegi del Willy, tio. Fuà. Olò. Tots els de les escopetes, tio. Però què fa, tio?